Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Avui la notícia del dia té una cara A i una cara B. Podem dir que la grossa de Nadal ha caigut a Lleida ciutat, però la cara B és que solament hi ha un dècim premiat. Una altra de les notícies que també seran protagonistes al Connecta és la Casa Balmanya, que serà restaurada i en parlarem de seguida. També tindrem l'esperit de Nadal molt, molt aguditzat. Comencem. La lluita per rehabilitar la casa de Balmanya d'Alcarràs arriba a la seva fi. La Generalitat de Catalunya, juntament amb la Diputació de Lleida i l'Ajuntament d'Alcarràs, han arribat avui a un acord per adquirir-la i rehabilitar-la. Tot seguit al Connecta Lleida Pirineus us ho expliquem. Avui en Connecta Lleida Pirineus ens hem desplaçat en Quiara Població de Bossòst, concretament en la fàbrica de Refu, perquè complissin 5 anys d'aquesta empresa dedicada a la viera artesana. Avui coneixerem qui és el procés en TAE i a viera des del minut 0 en Quiara 90. Les 12 van tocant, fum, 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 el noi de la mare, Santa Nit, o també Jingle Bells, o campana sobre campana. La llista de Nadales és ben llarga i aquests dies que venen alguna o altra sentirem. Nosaltres avui ja us en portarem alguna, però no en un format qualsevol. Són les Nadales del grup 15 Notes, format per joves del sud de l'Alt Urgell, que s'han unit amb aquesta finalitat. Aquesta residència del nostre darrere mateix és una de les 5 que al llarg d'aquesta setmana un grup de cantaires desinteressats han visitat per oferir un concert de les Nadales més tradicionals aquests dies de festes. En parlarem d'aquesta iniciativa i veurem en directe com canten aquestes Nadales. Com dèiem, una de les notícies més importants d'avui és la recuperació de l'immoble familiar de Francesc Macià, ubicat a Alcarràs, que passava temporades, com dèiem, al president Macià. Serà finalment restaurat. Fa uns mesos que els parlàvem de la situació de perill que es trobava. Part de la meitat de la seva coberta estava esfonsada i la iniciativa ciutadana Salvem Cal Macià feia responsable l'Ajuntament d'Alcarràs i el Departament de Cultura de la seva desprotecció. Avui hem pogut saber que finalment l'immoble es comprarà i el consistori d'aquest municipi en serà el propietari. Connectem directament amb la nostra companya, la Judit Montoy, perquè explica'ns una mica com s'efectuarà aquesta compra. Bona tarda, Judit. Bona tarda, Mariví. Doncs es farà a través dels 920.000 euros que la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Lleida invertiran per comprar l'immoble i posteriorment restaurar-lo. A tot això, el mateix consistori del municipi en serà el propietari. En parlem amb el Gerard Companys, l'alcalde d'Alcarràs. Molt bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, perquè enguany doncs, no ha tocat un premi de loteria, però sí que ha tocat un premi històric, no? Sí, la veritat és que fa molts mesos que estem treballant amb aquest conveni. Finalment, hem pogut aconseguir allò que demanàvem, que era que ens paguessin el 100% tant de la compra com de la restauració, i a més també hem aconseguit d'entrar a la xarxa de Memorial Democràtic per poder cada any optar subvencions i poder tindre diners per a mantenir la casa. Perquè explica'ns quin és l'estat actual de la casa i què cal fer-hi, perquè fa uns mesos van venir al Carràs, van parlar de l'estat, el sostre s'estava esfonsant, com es troba ara mateix? A veure, la casa necessita un pla de xoc, diguéssim, bastant urgent. El que és l'apuntalament i la coberta, se farà una actuació en breus i de cara al 2025 ja es farà el que és la restauració en si. O sigui que el que ara necessitem és aquest 2024 començar amb això, amb l'apuntalament i tot el que és la coberta. Comentaves que el consistori passa a adherir-se a la xarxa d'espais de memòria democràtica. Exactament de què es tracta? A veure, això és una xarxa, tal com diu el nom, de diversos monuments històrics, no? I aquí és on nosaltres realment és el que estàvem demanant, perquè el fàcil era comprar la casa, el fàcil era restaurar-la, però el dia de demà tens allà una casa que té un manteniment, té un cost, i nosaltres com a municipi no podíem sufragar aquests costos. Finalment han pogut entrar en aquesta xarxa d'espais de memòria democràtica i això doncs, ens permetrà tindre subvencions cada any per poder-hi fer coses allí. I un cop la tinguem rehabilitada, que això serà la llarga,
què en farem d'aquest immoble? Bé, això ja és un tema que vindrà a futur. Nosaltres ara la prioritat és que la casa no caigui, que la casa quedi restaurada, i a partir d'aquí jo crec que ens hem de seure, hem de parlar amb el departament, hem de parlar amb Diputació i fins i tot agents externs a les administracions per trobar-li un ús i per poder fer-hi el que creguem que és el millor. I, per exemple, us heu plantejat museïtzar-la o...? El que sí que ens han plantejat és que nosaltres tenim el Museu d'Eines i qui sap si seria un bon lloc, no?, per el dia de demà tindre aquest museu allí. A més, al Museu d'Eines hi ha el carro del president Macià i el tenim nosaltres aquí al Carràs, que per cert aquest any també el restaurarem. Doncs bé, igual donant-li un enfoc podem ficar-ho allí i segur que li trobarem molts usos. Gerard Companys, alcalde del Carràs, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs ja veieu, així és com avui sabíem d'aquesta fita històrica. Finalment, l'Ajuntament del Carràs serà el propietari d'aquesta casa, Balmany, aquesta casa on estiuejava el president Francesc Macià i que serà restaurada doncs, en els propers mesos. Molt bé, doncs seguirem aquesta notícia. Gràcies, Judit, que vagi molt bé. Nosaltres continuem el nostre viatge. Ja sabeu que de dilluns a divendres ens agrada moltíssim des del Connecta Lleida Pirineus oferir-vos diferents històries. I avui farem una parada a la Vall d'Aran, perquè us agradaria saber com s'elabora una cervesa artesana? Doncs tindrem l'oportunitat, perquè ens desplacem ara mateix a la Vall, per conèixer com es fa i, sobretot, de quina manera artesanal neix la cerveseria Rufo. Des de la seva fàbrica produeixen els diversos tipus de cervesa i ens ho explica ara mateix el nostre company Álvaro Ordóñez. Bona tarda. Hola, què tal? Mostrapam així ho hem busos, però que ho hem vengut en tara fàbrica de Refu, hi ha empresa de cervesa artesana, que quan complixen 5 anys, si volem saber d'on és, com han viscut tot aquest procés. En tara saber això, va a parlar amb Laura Cabanyes. Què tal? Bona tarda. Què tal? Com estàs? Primer tot, ben, veiem així ho en a vostra fàbrica, quan s'iniciec? Pues empezamos en 2017, un poquito ya a tener el proyecto ya casi acabado, y en 2018 hicimos lo que es la inauguración oficial. Entonces llevamos ya 5 años. Pues volvería preguntar per quin motiu quereres aquesta fàbrica, quin era l'objectiu principal? Bueno, sobre todo el poder divulgar la cultura cervecera aquí en el Valle, ofrecer una buena birra, una birra viva, una birra artesana i de proximitat que hagamos aquí en el Valle d'Aran. Que portats 5 anys en projecte de birra artesana, sí, que no hi ha hagut ja més birra artesana a Val d'Aran, que s'eixe, òbviament, des de territori. Quina valoració ets fent en aquest temps? Buena, la verdad que hemos tenido una respuesta muy buena por parte de todos nuestros clientes aquí en el Valle, también fuera de aquí, y bueno, la verdad que estamos bastante contentos. Molt bé, doncs gràcies i felicitats per acció. Gràcies. Bé, doncs vam a veis. David, ven un moment, que te vull agarrar. David, que ahir, en aquest cas, segurament, fundador, no? Podríem dir de l'empresa? Sí. La gent vol saber com ser i a biera i a cervesa des del minut 0 en què venen 90. Se parla sent de futbol, a veure si m'ho pots explicar en Xinyau. A veure si m'ho expliques. A on entrem ara? Dóna millors resultats que el futbol, entrem al Molí. Depèn de l'equip que sigues, també t'ho digui, ara mateix. A veure, què m'ho vas ensenyar? Doncs bueno, aquí us ensenyo el nostre ingredient principal després de l'aigua. És malt d'ordi. Aquest és un malt base, podeu veure diferents colors, i el que fem aquí és mesclar diferents tipologies de malt per passar pel molí i molturar. Veieu que hi ha també com a ingra de color negre, marrón? Sí, aquí podeu veure diferents tipus de malt, és d'ordi sempre. Per exemple, això és com si sigués hi havia més torrada i això hi havia més clareta? Sí, així és, així és. Qualsevol cervesa stout, porter, de color fos, sempre amb un malt de color negre. En tècnic que d'empuix de... Pots barrar la porta, segons, eh? D'empuix de tot aquest procés de mole, què sé d'empuix? Anem cap allà, anem cap a la nostra cuina. Aquesta és la Brew House, i el que fem aquí és mesclar el primer ingredient, que és l'aigua, amb els diferents tipus de malt per les receptes seleccionats, i fem el procés de transformació de sucres. El que fem és transformar cadenes llargues per tenir sucres fermentables o residuals, i després filtrem cap al segon tanc, que és el tanc d'ebullició. A veure, aquest tanc, que per cert, a quina temperatura
temperatura hi ha aquest tanc d'ebullició? Aquí a l'ebullició arribem fins als 98 graus en el cas de la Vall d'Aran per altitud i és on entrem al tercer ingredient, el llúpol. Això m'ha sorprenent. Per què per altitud? Depenent de l'altitud hi ha temperatures d'ebullició més altes o més baixes. En el cas de Bossós, en 98 graus tenim ja una ebullició vigorosa. I ara que parles de l'ebullició, em veia que hi com que està burint cau carrer, no? Aquí vaig junts. No és ebullició, el que estàs veient allà que exactament. És un segon procés que tenim després de la transformació de sucres, tenim la fermentació primària. Ara mateix el que estem fent aquí és fermentar i transformar, amb l'ajut del llevat, els sucres amb alcohol i amb CO2, que és el que esteu veient des del... Aciu, ara hi ha diversos tipus de vi a l'Agens. Sí, cada tanc és una varietat diferent de totes les que oferim al llarg de l'any. I quant temps estàs aciu en aquest procés? Doncs en aquests fermentadors primaris estem més o menys uns 15-18 dies i fem un pas previ abans de la confecció en barril o amb llauna que anem a l'últim tanc, que és el brai tanc, el madurador. A veure si pots també dir aquest tanc, que ja com era part definitiva, no? Sí, seria el pas previ al barril o a la llauna, que són els dos formats que treballem. I aquí tenim doncs, una cervesa jove, fresca, a punt per ser ja envasada. Bueno, nosaltres no la consumirem, veiem, perquè ens trapam en horari, podríem dir, infantil i no la podem consumir més. Ja veiem que hi ha molt bona pinta aquesta viera que se ve completament artesana, però òbviament tot el procés que ens ha explicat David. Li vam demanar al nostre company que vagi a poc a poc de darrer, perquè David, ara volem veure, clar, tota aquesta viera de tot i aquests tancs, on les aubats. Doncs la tenim cuidant-la i mimant-la perquè estigui i es posi encara més bona del que està en el brai i sempre la tenim amb les nostres càmeres a temperatura controlada. A veure si es posen entre 8 i 12 grats, mos dides, aquell? Sí. De també de massiu, en marcador, que m'he deixat aquests 8 grats. I aquí podeu veure totes les nostres varietats amb diferents processos de maduració preparant-se per tornar-nos-ho amb molt bona cervesa des dels tibadors. Això i respecte al tema dels barrils, em diries, David, què? Aciu? Sí, aquí tenim el nostre altre format que oferim al públic, que són llaunes de 44 centilitres. Aquí podeu veure doncs, un altre dels formats d'una de les nostres cerveses més estimades. Doncs escolta, David, vam a mostrar a aquest projecte de gent que hagués dit projecte definitiu. Us heu ensenyat com ahir, doncs, que s'hi havia de principi en què afinau. Ha sigut de més companys de Refo que en quan complissin 5 anys de viera artesana seu en territori i viera de qualitat. A tal que us convidam a provar la seu en territori. Les Nadales més tradicionals catalanes, com el Noi de la Mare, el Dimoni Escuat o Santa Nit, han sonat ben fora aquesta setmana, i la que sonaran, amb algunes residències també de la gent gran, concretament de la Noguera. L'Associació Catalana de Lleure Formatiu, des de la seva secció d'espectacles, ha realitzat aquesta setmana una sèrie de concerts de Nadales per apropar l'alegria i l'esperit nadalenc en aquests espais. Anem a connectar ara mateix amb el nostre company, el Gerard, perquè ens explica aquesta iniciativa des d'un dels concerts que s'han celebrat aquests dies. Gerard, bona tarda. Sí, de fet podeu escoltar les Nadales, és que aquest concert ha començat fa molt poca estona, però el Miquel i l'Esteve ens han donat un parell de minutets del seu temps per explicar-nos una mica què és el que feu aquesta setmana. Bé, molt bona. Doncs mira, jo represento l'Associació Catalana de Lleure Formatiu, qui és qui ha organitzat aquests concerts, no? Dintre de l'associació fa molts anys que treballàvem sempre els sectors jovent, els sectors infant, però mai havíem treballat el sector gent gran, no? I aquest any se'ns va ocorrir fer alguna cosa per aquesta edat de gent, no? Llavors ens vam decidir de fer unes quantes Nadales i passar per les residències de gent gran, que hi ha a Balaguer, les d'Os i la d'Aige, i vam demanar una mica d'ajut als cantaires de l'Orfeó Balaguer que ens vinguessin a ajudar, i bé, aquí estem fent el projecte, tirant endavant el projecte. Intentant portar el Nadal en aquests espais que normalment doncs és una mica més complicat, en quantes residències ho fareu? Sí, ho farem amb 5 residències, de dilluns a divendres cada tarda, una cada tarda, i bé, l'objectiu del projecte que es diu Cançons amb Cor és ben clar, és portar la música i l'alegria del Nadal a les residències d'avis. Imagino que heu tingut molts voluntaris, no? una col·laboració de la ciutadania, com ho has vist això? Bé, nosaltres de moment hem demanat ajuda, a l'Orfeó Balaguer, hem demanat ajuda i se'ns han apuntat a nivell personal, molta gent, el que passa que alguns poden vindre uns dies, altres uns altres, perquè no serem tots els mateixos cada dia, perquè cal ser voluntariat, doncs lògicament cada un ve quan pot,
Però bueno, estem molt contents perquè anem per l'ordre sempre dels 14-15 persones per concert. Explica'm quines Nadales toqueu, quines canteu, perdona. Toquem unes populars que hem pogut trobar, el Noi de la Mare, el Dimoni Escuat, Santa Nit, el 25 de desembre, Fum Fum Fum, el Trineu, o sigui, les cançons que hem trobat més populars, més conegudes, també amb l'ànim de que puguin cantar els padrins i les padrines puguin cantar amb nosaltres. Aquesta és una mica una idea, no?, que hi hagi participació dels usuaris. Sí, de fet és això, o que piquin de mans, o que portin el ritme, o que cantin senzillament amb nosaltres, per això fem les cançons més conegudes. Miquel, moltes gràcies, et deixem anar, però l'Esteve encara no, perquè parlarem amb ell, que ha volgut participar, i explica'm una mica per què has volgut participar. Bé, mira, el Miquel i el Ricard, és a dir, el Mike i el Richie, canten a l'Orfeo Balagueri, i llavors ens van explicar la idea que tenien d'aquest projecte i van dir, us hi apuntaríeu algú, i tot van ser mans en l'aire. El que no podem fer és vindre tot l'Orfeo Balagueri, però sí que ens han partit els diferents dies i pràcticament hi participarem, a veure, tots els que realment poden, perquè hi ha noies que estan en botigues, etc etc. Però la majoria sí. I al veure, per exemple, ara els padrins animats, una mica, què has sentit per dins? Claro, la veritat és que, bueno, jo ja em vaig atensant una mica. Encara et quedes, Esteve, però... Efectivament, però, bueno, llavors dius, si ara que et trobes bé i tens aquest optimisme, i, doncs per què no participar-hi? Segur que els hi portarem una horeta i mitja d'una distracció i d'una alegria, perquè aquestes cançons són les que també ells i elles cantaven. I per això s'han triat i crec que farem bé de fer-ho. Llavors, dius, bueno, em deia en Jaume, el president, t'apuntes a tots els bombardejos? Pues sí, per què no? Si tenim temps i ho podem fer. Si és per ajudar, doncs benvingut sigui. Moltes gràcies, Esteve, i ja et deixem també anar a cantar. Gràcies. I ja per acabar, doncs, parlarem amb l'Àngels, que està dia a dia amb els usuaris, i m'agradaria preguntar-te què suposa pels usuaris d'aquí de la residència de Sant Domènec que puguin venir i puguin estar cantant una mitjoreta o una hora. Per nosaltres realment és un luxe que vinguin aquí a fer activitats musicals, perquè ja sabeu que la residència és una de les coses de les que més disposen els usuaris, és de temps. Llavors, per una banda, els ajuda a omplir el seu temps de lleure i per una altra banda els dona molta qualitat de vida, perquè el fet de que tinguis música en directe i a més amb l'alegria que transmeten, no és només la música, sinó la intenció que hi veus al darrere d'aquests cantaires, no? Això amb ells els dona molta vida. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho, i ja ho veieu, una gran iniciativa que se va fent al llarg d'aquesta setmana, i per què no continuar fent-ho els propers anys si funciona bé, i de moment doncs sembla que està funcionant prou bé. I anem de melodia en melodia, perquè aquests dies, com dèiem, sentirem i no podrem evitar de tararejar moltíssimes Nadales. Formen part de la tradició popular de molts països i són pocs els que n'haurien de cantar alguna vegada. Però una cosa és cantar-la i l'altra interpretar-la en forma de concert instrumental. Això és el que fan des de l'any passat un grup de joves del sud de l'Alt Urgell, i avui els volem anar a conèixer i sobretot escoltar. Connectem amb el nostre company Jofre, perquè les Nadales semblen senzilles però poden donar per molt. No és així? Bona tarda. I tant, Mariví, avui en tindrem una prova amb aquest grup de música que es va formar aquí al sud de l'Alt Urgell per part d'un grup de joves que els tenim aquí reunits i van interpretant un repertori de Nadales que dona per molt, com comentaves, i en tenen ja més d'una vintena que toquen i que es podran sentir aquests dies amb diferents concerts que faran. Els tenim tots aquí, els Quins Notes. Hola, com va això? Hola, què tal? A veure, col·loquem-nos per aquí al mig una mica. Estem aquí al local social de Tragó. Assageu habitualment aquí o què? Sí, normalment sempre aquest és el nostre lloc d'assaig, vull dir, venim normalment els dissabtes a la nit o... Sí, normalment els divendres a la nit i els dissabtes al matí, sí. Depèn de la setmana. Jesús, explica'ns una miqueta, com va arrencar una miqueta aquesta iniciativa? Ostres, això a mi em va arribar una mica de rebot, perquè amb un sopar que van fer amb el mossèn d'aquí d'Organyà, que al final també és el que porta al sud de la comarca, que va dir que s'havien de cantar Nadal, és que s'havia de recuperar una mica això, doncs van dir, ostres, i si fotem un grup i comencem a cantar? I això amb un germà em deia, sí, perquè mira, estem mirant tal i qual, i jo dic, ostres, i sense cantant?
I llavors va dir, oh, i vols que canti? Dic, oh, si vols canto jo. I llavors m'hi vaig apuntar una mica així de rebot. Una mica improvisat. Clar, ho hem de dir, Francesc, sou més. Avui aquí tenim una representació, però el grup sou fins a 9, no? Sí, som minoria, som 10. Aquest any també hem tingut, teníem una noia que havia tingut problemes, però després s'ha unit. Som dos cantants, som tres violins, un piano, un acordió, una bateria i dos trompetes, i també ens anem canviant entre tots, anem tocant diferents instruments i al final doncs, la trompeta toca bateria i anem doncs, intentant fer, adoptant les cançons al que més o menys veiem per aquestes èpoques de Nadal. Clar, perquè comenteu-nos també, Eric, Joan, tots teniu una mica un bagatge musical, vull dir que això no ha sortit del no-res. Joan. Sí, tots sortim de l'Escola Música d'Oliana, que ha sigut, no sé, el que ens havia unit a tots ja abans tocant allà i ara pues, tornant a tocar després d'aquest aprenentatge. També és un moment de retrobament, suposo, Eric, de trobar-vos, que els viviu una mica bandes diferents i aquests dies aquí doncs, feu també una mica de... Sí, exactament. Hi ha gent que sí que durant la setmana viu aquí a Oliana, a Tragó, a Bassella, a diferents llocs, però molts estem estudiant durant la setmana o treballant a fora, llavors el dissabte venim aquí i és una manera, com dius, molt bé de retrobar-nos i no només de ser un espai d'assaig i musical en aquest sentit, sinó una colla d'amics que també es volen veure per passar-s'ho bé i fer-ho per gaudir-ne nosaltres i quan arriba l'època nadalenca fer aquesta gira de concerts perquè l'altra gent també s'ho passi bé amb nosaltres. De cara al públic també, i expliqueu una mica aquest repertori, Andreu, com el trieu una miqueta, com han anat sorgint aquestes Nadales, d'on provenen? Bé, el primer any doncs, vam fer una mica repertori, anàvem fent tradicionals, llavors anàvem buscant també altres cançons que s'adequessin a l'època, no? Sí que el primer any va ser molt nadalenc el concert, i bueno, l'any següent doncs, vam incorporar noves cançons, també reaprofitant-me una mica de les anteriors, i aquest any doncs, també n'hem afegit de noves, per exemple hem afegit El Compte amb mi o De desembre, que no són cançons nadalenques, per dir-ho d'alguna manera, però sí que s'escauen doncs, ara a l'època de fred, i així llavors doncs, tots una mica amb el coneixement, sobretot l'Eric, el Joan i el Fran, doncs, que fan que saben més de música, doncs, fan els arranjaments i ho adapten una mica al nostre territori. I escolteu, de moment tocar per Nadal, us plantegeu fer més coses o de moment esteu bé com fins ara? Clar, com bé has dit, és un moment de retrobament, Nadal tots estem aquí, no? Intentem, ens costa molt també prèviament quedar per assajar, sempre diem allà al setembre, bueno va, poder que comencem a assajar i fins al novembre no ens hi comencem a ficar, però clar, durant l'any ens costa trobar-nos i fer altres formats, perquè clar, també comporta doncs, nous arranjaments, etc. I per últim, aquest nom, Els Quins Notes, i també teniu samarreta pròpia, com va sorgir això? Ostres, doncs això vam anar fent propostes pel grup de WhatsApp que tenien i al final em van votar, em sembla que eren un parell, i d'aquelles dues aquesta va ser la que va tenir més vots, perquè al final té aquest puntet de que anem a donar una mica la nota, els 15 notes, i aquest any doncs, hem començat a fer aquesta mica de merchandising també per donar una mica la visió, la idea de grup, no? De que no semblem una colla de replegats que anem allà, sinó que es vegi que som tots el mateix grup, fins i tot amb samarretes, més que res pels muntatges i a vegades pel concert doncs, amb les dessuadores. Bueno, pels concerts a vegades anem més mudats, però al final és per donar això, no? La visió de que som un equip i que donem una imatge d'unitat. El públic se sorprèn una miqueta al final de joves interpretant Nadales i amb aquest estil o què? No ho sé en aquest sentit, però jo penso que a la gent sempre que hem anat a fer concerts doncs els agrada el repertori que fem i de fet els ajuntaments en queden contents. Nosaltres al final això ho fem de manera no desinteressada, però al final amb preus molt competitius, perquè nosaltres el que volem fer és cantar Nadales i portar Nadales als llocs, gratuïtament, no perquè hi ha un esforç a darrere, però tampoc volem cobrar per lucrar-nos-hi. I de fet els ajuntaments ens van demanant, la gent sempre diu quins concerts que feu i mentre això sigui així i la corda doni, doncs seguirem fent-ho. Doncs endavant, doncs va, per acabar, interpreteu-nos alguna coseta. Andreu, va, presenta'ns una mica el tema que podem així acomiadar la connexió. Quin serà? Farem el Quan somrius, que bueno, parla de Nadal i del retrobament. Doncs vinga, va, som-hi. Preparem tot això per aquí. Un concert que n'hi haurà els següents dies. El proper serà justament demà a Coll de Nargó, per tant, qui en vulgui més, ara tindrà un tastet.
amb els Quins Notes aquí en directe en aquest últim Connecta Lleida Pirineus d'aquest any 2023. Va, doncs nois, quan vulgueu. De fons de És Nadal, arriba el Nadal i nosaltres marxem de vacances, però tornarem el 8 de gener de 2024. Que passeu unes boniques i meravelloses festes. M'il·lumina nit i dia, les encens amb el somriure, quan em parles amb el cor. Que havia de dir